Hola a tothom, molt bon vespre. No sé si hi ha algú connectat ja a aquestes alçades. Si no, com sempre, jo tiro milles, vaig avançant, faig la presentació, comencem i si hi ha qualsevol problema m'ho feu saber. D'acord? Doncs res, avui dilluns de Pasqua, és festiu... Sí, suposo que la majoria que esteu mirant això, si és que hi ha algú, té dia festiu. Però aquí estem igualment per ajudar a passar una miqueta aquella depressió que ens agafa, perquè avui és com un diumenge. Aquell diumenge, però gros, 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 perquè després de tants dies de festa sempre costa tornar. Però res, aquí estem amb una convidada per parlar de llibres. Setmana de Sant Jordi, tot i que no és un especial de Sant Jordi, perquè aquí ja sabeu que sempre parlem de llibres, sigui Sant Jordi o no, si tenim qualsevol festivitat literària per davant o no. Per tant, no m'enrotllo més i dono pas a la convidada d'avui, que és l'Ofèlia Carbonell. Hola, Ofèlia, què tal? Hola, què tal? Merci per convidar-me. A tu per acceptar. Com estàs? Bé, aquí, passant el dilluns, com deies, una mica, un dilluns una mica diumenge, una mica... Sí. Una mica així d'ànims una mica baixats, però bueno, jo tinc la mona per anar passant, o sigui, bueno, la mona que Fantàstic. L'he portat jo. Sí. Escolta, està molt bé, això de tenir una mona pròpia feta a casa, vull dir, molt a favor d'això. Jo a casa meva, una de les mones, la mona de la família materna, diguéssim, però no tinc padrins ni res, la feia la meva àvia i comprava un pa de pessic i el farcia ella i quatre ous, quatre plomes i uns pollets. Clar. I ja està, La mona sempre ha sigut això i a mi sempre em feia il·lusió aquesta. Clar, clar, clar. Són les més bones, també. Exacte. Bueno, per qui no conegui l'Ofèlia, si és que queda algú que no la coneix. Bueno. Com et presentem, Ofèlia? Perquè fas moltes coses. Bueno, no sé, no tantes. Jo, bueno, vaig estudiar música, sobre paper soc músic, però bueno, des de la pandèmia m'he centrat més en fer coses freelance, escriure, sortir en algun podcast, algun programa de ràdio, alguna cosa així, i bueno, ara estic així una mica en l'aire. Oficialment sóc músic. Val. Bueno, però tens un canal a YouTube que ensenya sobretot sí, coses això, de viatge. Sí. Fas el que passa que a vegades me n'oblido. Sí, fas el podcast de Gent de Merda i escrius de tant en tant a Núvol. Sí, exacte. Bueno, ja, déu-n'hi-do. He fet aquest comentari que em fa molta ràbia que em fan, que és, fas moltes coses i és com, sí, fas moltes... Estic intentant sobreviure, bàsicament. Sí. Faig el que puc. Exacte. Faig el que puc, com bonament puc, amb el que tinc. Doncs res, escolta, si et sembla, comencem ja amb la xitxa i anem a parlar de llibres. Què portes? Què vols explicar? A veure, jo, sí, jo, bueno, ja et vaig explicar com una mena d'olla que tenia, que m'havia fet, que era, que crec que no estic sola en el món. Jo era part de, saps, aquestes persones, aquests, crec que sobretot nenes, que llegíem molt i que ens passàvem l'hora al pati i la biblioteca i que, bueno, que com la nostra personalitat era, sí, és la nena que llegeix, saps? I llavors el que a mi em va passar és que en el pas a ser de nena a persona adulta em va passar com algo amb la lectura, que no és culpa de la lectura ni dels llibres que hi hagi ni res, com que no vaig saber traduir el món de fantasia on jo m'amagava de petita en el món adult. Llavors vaig passar per una mena de desencís, desencant amb els llibres. I que ara estic així com batallant per recuperar el que és, bueno, la joia de llegir, entre cometes, saps? Allò que feia que quan era més petita, que m'enganxava el llibre i no el podia tancar, i em feien anar a dormir i jo estava amb una llanterna sota els llençols que volia seguir llegint el que fos que estava llegint. I ara que, bueno, que els últims anys, sobretot a internet, crec que hi ha una escena superactiva del món de les publicacions en català, en tant que literatura i això, que estan molt a Twitter, a les xarxes, surten llibreries que fan un munt d'actes culturals i que fan com que tenen personalitat les llibreries en si mateix, surten editorials que també fan coses molt xules, i des de fa uns anys que em va agafar com aquesta pena de, jope, si jo gaudia tant, què em va passar pel camí? Què em va passar dels 17 als 20 i pico anys que em vaig perdre? I llavors, doncs, bueno, he fet com una mena de ruta dels llibres de... que vaig començar a llegir de, bueno, els que em feien tan feliç de nena i com l'evolució fins als anys que... per veure, investigar, a veure què va passar.
i a veure si coincideixo amb algú, si li ha passat algú més, o jo sóc, no sé, potser jo sóc rara i... no ho sé. Evidentment, si hi ha algú al xat que vol comentar i ha sigut una nena com, o un nen com l'Ofèlia, ho pot dir pel xat i ho comentarem. Jo t'he de dir que no estàs sola, bàsicament, perquè a mi també em va passar, vull dir, jo era la que llegia, i em vaig sentir molt sola. Em vaig sentir molt sola en aquella època de no tenir ningú amb qui comentar, també passar pel mal tràncol d'entremig lectures obligatòries, passar-t'ho malament. També t'he de dir que ara que em dedico sobretot en aquest sector i aquesta franja d'edat, això és un fenomen mundial i es diu book dropping. Vull dir, quan comences l'institut, diguéssim, comences molt a tope amb la lectura, no? Si ets lectora, i a mesura que vas avançant a l'edat, va baixant per moltes circumstàncies, no només per temes de lectures obligatòries, sinó per també l'adolescència en si. Vull dir, fas una caiguda en picat i no comences a recuperar fins que, sobretot, estàs acabant la universitat, si no m'equivoco. Perquè, clar, surts de l'institut, te'n vas a la universitat a fer un cicle o el que sigui, segueixes estudiant, no? I comences a llegir moltes coses d'aquella matèria i fins que no has acabat, no comences a recuperar a poc allò de dir, va, vaig a llegir, no? I a mi em va passar, jo era molt bona lectora, vaig deixar de llegir a la universitat, vull dir, clar, la gent es pensa que quan estudiem biblioteconomia, doncs ens passem el dia llegint, dic, sí, coses de biblioteconomia, però novel·les, novel·les, no estudiem un cànon literari, no fem això, no? I ho he reprès, i clar, ara perquè m'hi dedico, estic llegint una barbaritat, estic llegint més que la mitjana, que no sé on està la mitjana, però sí, reconec que... Però clar, però perquè necessito tenir controlats coses, necessito saber què s'està publicant, què hi ha al mercat, tot això, perquè jo compro moltíssim. Compro moltíssim per l'institut. Per mi, no tant, perquè segueixo sent usuària de biblioteca. I això és un usuari... Vull dir que això passa molt habitual. Mira, algú pel xat ens ho comenta. Veus? Un altre. Lectures obligatòries fins als 20 i tants. Sí, sí. Ja. Yeah. Sí, sí, sí. Jo, a més, és que vaig enganxar... No sé què els hi va passar al meu batxillerat, que vaig enganxar, ens van fer empalmar com unes lectures que eren una mica depriments, o sigui, no tant, que hi ha gent que es queixa molt que a vegades són pesades o avorrides, no sé què, i a la meva promoció ens va tocar com que fossin depriments, em va tocar primer Drames Rurals, després Laura a la Ciutat dels Sants, com tot seguit, i jo ja vaig agafar mania de tot el que fos fora de la ciutat pensant quin panorama més horrorós. Llavors ens van posar, paral·lelament a Castellà fèiem Nada, de la Foret, i després fèiem El árbol de la ciència, que també és bastant depriment, i això va ser com, no sé si va ser el mateix any o en els 2 anys de batxillerat, i van ser com uns títols molt tristos, com molt, molt, molt depriments. Sí, jo recordo que vaig tenir una miqueta més de sort, tot i que estic pensant, i bueno, també vaig fer La plaça del diamant, vaig fer Calais Reis i vaig fer Solitud. Clar, jo vaig gaudir-ne molt. I Nada, de la Carmen Laforet, que també, déu-n'hi-do. Sí, però a mi em va semblar trist. Sí, sí. Són lectures bones, però clar, quan estàs a batxillerat, que estàs plantejant el teu futur, la teva vida, el que d'allons, es dius, home, una cosa més alegre. Sí, sí, perquè és que clar, jo recordo, jo quan era una mica més jove, a mi sempre m'havia, crec que jo agafava els llibres quan era més petita, com un tema aquest com d'escapisme en el món de la fantasia i tot això, llavors clar, jo estava... La meva obsessió amb la lectura venia més de la fantasia, les aventures, de, bueno, d'emocions, no sé com dir, emocions fortes. I llavors, quan van començar a ser lectures obligatòries, clar, tractaven com temes molt... que jo dic tristos, depriments, però que són com temes com existencials en una època, en un pas cap a una edat on tu potser també estàs propens a... estar-te plantejant-te coses i potser a sentir-te que no saps on vas, sentir-te més perdut. I clar, si llegeixes Nada d'una protagonista que també està tan perdut, doncs sembla, crec que m'hi vaig com començar a recrear massa i que no em va fer pas bé. Sí, en això estem d'acord, que a vegades és una mica... És molt realista i clar, al final són temes que t'acaben tocant d'alguna manera o altra, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí. Però vaja, que no estàs sola perquè això va passar i segueix passant. Perquè jo vaig veient alumnes que són superlectores que a mesura que avancen els cursos les veig cada cop menys i llegeixen menys. I a vegades fins i tot diria que llegeixen coses que em fan patir molt, però clar, aquí jo ja no puc entrar. I clar,
totes aquestes novel·les, tot això que hem caigut alguna vegada quan som joves de llegir coses d'aquestes romàntiques tòxiques, Ah, bueno, tots aquests sí. temes que dius, ai, Déu Sí. meu. I dius, bueno, però no passa res. El problema és que, clar, han de tenir algú que els acompanyi, que els digui, val, sí, evidentment no et prohibiré llegir aquesta cosa tòxica, però que sàpigues que hi ha altres coses que... Què és? Perquè t'agraden les novel·les romàntiques? Aquí hi ha novel·les romàntiques de qualitat, tot això. Igual que també em sembla que havíem comentat tot el tema de quan t'obsessiones amb una saga, uns llibres, una història o el que sigui, que necessites llegir-te-la compulsivament. Jo ho he patit, Sí. perquè a mi em va passar en Harry Potter, que em llegia un llibre, l'altre... Clar, Sí. parlo de l'època, encara n'hi havia 4 o 5. I clar, Sí, sí, sí. quan s'acabava un, em tornava a començar la saga, no sé què, els meus pares ja quedaven molt preocupats, és que només llegeixo això, i clar, hagués agraït tenir algú que m'hagués agafat per banda i m'hagués dit, mira, hi ha més llibres en el Clar. món per llegir. Clar, si I... t'agrada això, mira això, Exacte, sí. i altres coses. I això sempre ho he trobat a faltar i per això dic, ara que m'hi dedico, em sento que estic com retornant alguna cosa, però clar, a vegades és complicat perquè és això, no, em vull llegir aquesta novel·la i moltes vegades m'ho diuen, venen a buscar llibres a la biblioteca de l'institut i em diu, és que ja me l'he llegit però me'l vull tornar a llegir. I és com, vale, clar, no li diré, no, llavors no te'l puc deixar. Però és com, escolta, si t'agrada aquest llibre, tinc altres similars. Ah, vale. I algunes sí que venen a dir, mira, és que m'ha agradat molt això. Recomana'm alguna cosa similar. I dius, vale, anem a sortir del bucle. Però això del bucle forma part també fins i tot dels nens petits, que s'obsessionen amb un tema i només volen llegir d'aquest tema, no? Però clar, hem de veure... No és que sigui dolent, però hem d'intentar sortir d'aquell bucle, de tant en tant. Ja. No, no, a mi també em passava. També em va passar, bueno, clar, som de la mateixa generació amb Harry Potter, a mi també em va passar. I a mi el que em passava és que, clar, quan acabava els llibres, jo llavors me n'anava a, crec que la web encara existeix, harrypottercat.cat o alguna cosa així, Sí. i a llegir fanfiction de Harry Potter. Perquè com necessitava més, no sé, m'havia enganxat a la història, als personatges, i sí que em passava. I jo recordo que jo, quan era això, més petita, no, jo no vaig tenir la figura d'algú que em recomanés o que em guiés amb el tema de la literatura, almenys de la literatura juvenil. Sí que després els meus pares sí que em deixaven llibres. Mira, ara que ets una mica més gran, perquè no, a mi em va agradar molt aquest, a la teva edat, no sé què, però clar, quan era més petita i buscava aquest gènere com de llibre per obsessionar-te, crec que no, a mi em va faltar la figura. I és xulo que, bueno, que ara hi hagi gent com tu que s'hi estigui preocupant una mica de ficar-s'hi, perquè és guai poder tenir aquesta opció. És complicat per moltes coses que ara no m'enrotllaré, però ho estem intentant. Ho estem intentant a veure si coneixen llibres, si poden, saps, no quedar-se en aquestes coses hipercomercials, que està bé que se les llegeixin, vull dir, no, no, vull dir, és que no ens posarem ara a prohibir que es llegeixin certes coses perquè no aconseguirem res, no? Però com a mínim és val. Anem a veure Clar. altres coses. Ja està, Clar, així de clar. fàcil. Sí. Bueno, doncs ja hem fet Sí, una bueno. miqueta el debat. Si vols, ja entrem Sí. en Sí, el jo tema dels recordo, bueno, llibres. sí, perquè jo ara vull veure, perquè ja que tu estàs amb el tema de la literatura juvenil, jo porto, havia preparat com una mena de ruta per les meves obsessions juvenils, Fantàstic. que no sé si encara es porten o no, no sé si quina sort han tingut les sagues que em van Bueno. obsessionar. Bueno, la primera va ser Harry Potter, que suposo que, Sí. bueno, encara, sí, encara. Sí, però et diré que són més les pel·lis que no pas els llibres. Perquè a vegades venen molta gent a buscar-me, els llibres dic, no t'has llegit cap? No, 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 però he vist les pel·lis. Wow, doncs, és que jo fa poc vaig tornar a veure totes les pel·lis, de la primera a l'última, i em vaig adonar que en realitat les pel·lis són com resums, com una mica potiners dels llibres. Vull dir, falten moltes... Falta Sí. molta info i construcció del món que hi ha en els llibres. Jo veia les pel·lis i em semblava com si la pel·li fos el tràiler del llibre. O jo ho recordo Sí. així. A mi m'ha passat perquè no sé si va ser abans del confinament, a l'estiu abans del confinament em va donar per llegir-me els llibres i em vaig donar a llegir els 7 llibres. I clar, com tenia les pel·lícules més fresques, perquè de tant en tant, no sé si és per Nadal o per vacances d'estiu, que torno a veure totes les pel·lis de cop, però em va donar per llegir-me els llibres i vaig dir, buah, falten moltíssimes coses i es deixen moltes coses que realment són importants per la història. I és com, la pel·li és, va, brillo, anem a polir-nos això per sobre i ja està.
I sí, no, no aprofundeixen massa. Sí, no, vaig trobar que faltava com molta info, molt context. Llavors, la meva segona gran obsessió, que encara l'he vist en alguna prestatgeria, en alguna llibreria, era Memòries d'Idun. Que no sé si és algo, ara quedaré com molt vella, no sé si és algo molt antic, però com, va ser com el, a més va ser el meu primer obsessió de com, entre cometes, enamorar-me d'un personatge, que hi havia un triangle amorós allà. Era, que, bueno, és un llibre de fantasia, que a mi, bueno, hi havia la protagonista que tenia com un poder especial, no sé què, i llavors hi havia els dos nois que en teoria eren com el contrari l'un de l'altre, un noi com distant, fred, no sé què, i un noi més així, més fogós, i que si no m'equivoco, això aquí almenys va arribar abans que Crepúsculo, que Crec que és sí. quan... Sí, però que, bueno, que és una dinàmica com semblant, i em sembla que aquí ho vam tenir abans, Diria que crec. sí. Ai, no me'n recordo. Però bueno, jo almenys ho vaig llegir abans que això. Sí, la Laura Gallego, tot i que està seguint publicant, Memòries d'Idun ja no és... No, no es Ja no és demana, no és allò que premi. te la vinguin a dir, ah, tens Memòries d'Idun? No, no, i fins i tot recordo que Oh. els hi vaig parlar de la sèrie que s'havia fet, que hi havia hagut polèmica i tal, i no, no, jo sí que tinc els darrers llibres que va traient i sí que van sortint perquè els hi crida l'atenció i tal, però el fenomen Laura Gallego com a tal ja no és tant. Segueix tenint lectores, eh? Però jo crec que ja no és el mateix. Ja, no sé, a mi em va obsessionar molt, també em va com... Quan jo em vaig llegir els llibres i després vaig veure que, bueno, que era una autora, també em va com agradar i vaig dir, ai, llavors jo també seré escriptora, no sé què. I sí, va ser com un moment, això va ser, no sé si quan tenia 12 anys o així, no me'n recordo. I llavors això em va obrir la porta com a buscar altres coses del gènere així fantàstic. Me'n recordo que vaig gaudir molt una saga que es deia El clan de la Lloba, de la Sí. Maite Carranza, que no, no sé si va ser tan global com a fenomen, però crec, a mi em va agradar molt, perquè també era com una història, era fantasia i aventures, però era com des d'una perspectiva molt, com era protagonistes dones, i em semblava molt xulo. Llavors, després d'aquí, ja vaig començar a anar a la biblioteca del col·le, i a provar com... Jo ja volia ser com gran, entre cometes, no sé com dir-ho. I vaig començar a pillar com els típics resums que et fan per preparar per l'institut, de, jo què sé, de Tirant lo Blanc, que em semblava molt divertit les parts romàntiques. Bé, jo sempre anava a lo mateix, sempre anava a lo romàntic. I em feia molt de riure el tema de coqueteig que es portaven amb la Carmesina. I llavors crec que massa aviat per la meva edat vaig tenir com una obsessió rodoreda, però crec que no, jo crec que hi vaig entrar massa d'hora perquè, òbviament, jo no entenia tot el que s'havia d'entendre sobre l'univers i el que estava explicant, i alhora crec que ho absorb... no ho entenia, però ho absorbia, i el que absorbia era la part així una mica trista i intenseta, entre cometes. I recordo que vaig tenir una època llegint bucle Mirall Trencat, perquè vaig pillar més la sèrie que feien a TV3, que ho feien com si fos un colabrot, i a partir de la sèrie vaig voler llegir el llibre. I res, vaig passar la meva època a llegir això, el carrer de les Camèlies, sense entendre absolutament res. De la part final, jo no sabia... la primera vegada que ho vaig llegir, no vaig entendre res. La plaça del Diamant, tampoc sense entendre massa. Però bueno, després els vaig tornar a llegir i ja sí. I llavors, que crec que ho vaig veure l'altre dia un tuit que ho deia, que ho esmentava a Twitter, que jo, com tota adolescent dels 2000, vaig caure a llegir també Murakami massa aviat. I d'allà jo crec que ja vaig entrar al túnel de llegir coses tristes i acabar super desencisada de la lectura. No sé si tu et va passar, però jo vaig veure... Hi havia un tuit que deia, tots els que vam llegir Murakami abans d'hora mereixem una compensació econòmica, no sé què, i em va fer gràcia. Jo, mira, Murakami ja em va agafar, bueno, tenia 20 i algo, 20 i pocs, i vaig intentar llegir moltes vegades i dic, no puc amb aquest senyor, i sóc d'aquesta gent que no, no, o sigui, no he llegit res sencer. Millor, Ja, jo millor, l'únic, millor.
Murakami em fa molta gràcia perquè sé que cada any surt a les travesses per ser Premi Nobel i ja comença Twitter a fer molta broma. I es volquen a... És igual que guanya el Nobel. La gràcia està en que sabem que no guanyarà Murakami. Que no guanyaré. Anem a fer tuits i anem a fer bromes. I ja només per això dic, bueno, que segueixi escrivint, perquè és que és el meu running gag preferit dels Premis Nobel. Sí que a Prodoreda el que em va passar és que el vaig llegir a segon de batxillerat i, clar, no vaig poder, o sigui, no podia, perquè era com, no, és que ara mateix no puc amb aquesta senyora, els coloms, a la Guerra Civil, no, ho sento. I va coincidir que al TNC estaven fent l'obra de teatre, perquè van fer una obra de teatre de la plaça del Diamant, que durava 3-4 hores. I ens van portar, a més recordo que ens va tocar no sé quina història al meu institut, vam anar a passar el dia al TNC. O sigui, vam entrar a les 3, que ens van ensenyar per dins el teatre, les sales, els camerinos, els no sé què. Vam sopar amb el menjador dels actors. Bueno, vam estar des de les 3 de la migdia i després era, bueno, i era la plaça del Diamant que dura 3 o 4 hores. I va ser com, hòstia, fatal. I en canvi l'obra va ser com, uau. O sigui, tot el que va durar, és que no me'n recordo si eren 3 o 4, però vaig dir, uau, ara estic entenent-ho millor. No sé si pel suport visual, si per veure els actors, si... no sé per quina història, però vaig connectar. I recordo tornar a casa i dir, va, vaig a polir-me ja l'obra i vaig dir, vale, ara ja tinc la plaça del Diamant al cap. Però em va quedar com un mal regust de boca i va ser com, buah, no vull tornar a llegir aquesta senyora mai més, és que la Rodoreda, és que pesada, és que no sé què, és que no sé quantos. I no sé què va ser el que... Ah, sí, també vaig descobrir que hi havia la sèrie, que ja l'havien estrenat, i tenia molta curiositat per veure-la. I vaig veure Mirall Trencat i vaig dir, uau, i vaig agafar el llibre i vaig dir, vale. Crec que ara és l'hora de Mercè Rodoreda i vaig començar a llegir-m'ho tot. I em sembla que només em falta una novel·la, que és Jardí vora el mar, que vaig veure que la reeditarien un altre cop i vaig dir, vale, ja m'espero. Però va ser obsessió. Perquè també, entremig, vaig treballar a l'arxiu de Mercè Rodoreda. O sigui, vaig anar a treballar, vaig fer la primera feina que vaig tenir com a bibliotecària va ser a l'Institut d'Estudis Catalans i coses de la vida, no sé per què, l'arxiu de Mercè Rodoreda està allà i em van deixar fer coses. I recordo llegir les cartes i clar, jo vaig trucar la seva correspondència. Havia d'ordenar-la, tot això. I vaig dir, quina senyora més... O sigui, perquè era com antipàtica, era seca i se'm van passar les ganes. Fins que això, vaig anar a parar a Mirall Trencat i vaig dir, vale, ja està, oblida't de les cartes que vas llegir, els seus motius tindria per ser antipàtica. I vaig connectar moltíssim. I vaig llegir-me, que sempre ho ensenyo quan puc, les cartes... Això és Ideal Safareig, val? Ideal Safareig. I aquí està tota la seva correspondència. Mm. I clar, són cartes personals que s'enviaven, que parlen molt de feina, però també parlen de temes personals. I clar, és pur safareig. Vull dir, perquè t'assabentes de tot, no només del procés de creació, sinó de com es sentien... En Joan Sales era un hater perquè no li queia bé ningú. Vull dir, per exemple, aquí criticava molt a Manuel de Perolo. No els hi queia bé cap dels dos. I sempre el criticaven. I el posaven a parir, clar, però més gent. I és això, és que és això és Twitter. O sigui, és Twitter, però entre 60 i 80, bàsicament. Perquè si haguessin tingut Twitter, haguessin sigut dos haters que estarien tirant merda tot això. I després estan les cartes a l'Anna Murià, que va ser una de les persones a qui va coincidir a l'exili, que aquí ja directament és més personal. Clar, per exemple, aquí hi ha una carta que em va flipar quan la vaig veure, que és just quan se li mor el seu amant, a l'Obiols, que el Sales intenta contactar amb ella moltes vegades i no rep resposta. Fins que hi ha un dia, s'il·lumina i diu, bueno, vaig a escriure una carta i me la sé de memòria perquè és tan curta i llegeixi tantes vegades que és, hola, estic a Roma, he vist el Sant Pare i no tinc res més a dir-vos. I ja està, perquè estava tan trista i tan destrossada que li va enviar això. I clar, estan... Vull dir, si t'agrada el safareig, si a algú li agrada el safareig, entre sí, més dos, és que és ideal. Ai, que guai, doncs jo no les he llegit, però ja ho buscaré, perquè... Sí. Bueno, almenys per conèixer una mica el que... Sí. El que diu en el xat. És com si no fessin els temes que t'escrius amb algú i publiquessin. Sí, hi ha gent que està en contra de que es publiquin aquest tipus de cartes, però, bueno, les tenim i no fan lleig a llegir-les. Yeah. I no és l'única correspondència entre escriptors que s'ha publicat. Vull dir, hi ha molta gent que... Sí, sí. Bueno, sempre és bonic veure una mica què passa dins el cap d'un escriptor... Com funciona el seu cervell, no?
Sí, i a més hi ha molt de contrast entre aquestes i també les de l'Anna Murià, perquè són més primes. Clar, aquí ja estem en un llibret. I clar, això és més, és sobretot molt, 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 molt més personal que no literari. I aquí, en canvi, hi ha de tot. Però és que, clar, són... són 60, del 60 al 83, les cartes. Val? I ara m'estan dient pel xat que també hi ha publicada la seva correspondència amb l'Obiols, certament. Sí, sí, que això també ho he de buscar. Ui. Em pregunto si d'aquí 20 anys realment es publicaran els DMs. Sí, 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 és una pregunta. Jo, per si de cas, crec que ho deixaré per escrit. No vull que es publiquin els meus DMs, gràcies. Per si de cas. No tinc res a amagar, però per si de cas. Ai, què més? Ai, sí, no, no. Ai, se m'ha anat el... Ara se m'ha anat el que anava a dir. Ai, perdona. Tranquil·la, que si no... Bueno, sí. Digues. No, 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 és que anava a dir, ara anava a esmentar no sé qui, però se m'ha anat... Ara m'he perdut amb el tema del safareig. Ah, sí, que llavors l'obsessió que després, que jo vaig aferrar-me una mica per sortir del Pou, de la Rodoré, del Murakami i totes les coses tristes, va ser una cosa que ara està molt de moda, que és el tema austenià, que jo realment ho vaig agafar una mica com així, com a sortida, i encara m'agrada molt, i m'alegra molt veure que ara s'hagi fet tan popular i que hi hagi gent, tanta gent que ho gaudeix i gent tan jove que ho gaudeix, que, perquè és una forma de literatura que, sí, no és que sigui alegre, però té com una mena de sentit de l'humor així amagat i alhora també crec que Jane Austen sembla que es preocupés de posar sempre un final feliç i de voler que estiguéssim tots contents al final dels seus personatges i tot. I no sé, crec que és una obsessió que també vaig tenir i que segueixo tenint ara, i que a mi em va servir en el seu moment per sortir una mica d'aquest espiral de gent intensita que estava. Sí, a mi també l'obsessió d'Austen em va venir de gran, vull dir, m'hagués agradat llegir-la quan era adolescent. De fet, vaig comprant coses de l'Austen per l'institut i vaig a poc introduint-les i s'enduen al llibre i triguen força a llegir-se'ls, però bueno, sí? Prefereixo que estigui un llibre 3 mesos en préstec i que el gaudeixi que no que me'l tornin ràpid. I sí, és això, vull dir, clar, la Jane Austen té l'etiqueta aquesta de fer coses de senyores, però en realitat és molt divertida, a part de que parla de tots els costums socials de l'època. A mi, per exemple, una que em va costar molt, perquè em vaig llegir una traducció i no em va agradar gens, que és Emma, val? I em vaig tornar a llegir la traducció al català just abans que sortís la pel·lícula que es va fer el 2020, i vaig dir, això és divertidíssim. Perquè el pare és un neuròtic, cada cop que parla de l'altra filla que està casada, pobra desgraciada, s'ha casat, i dius, home, però què ha de fer en aquella època, no? I realment és molt divertida, tot i que té el pes aquest, bueno, se l'ha volgut etiquetar de literatura per senyores que només parlen d'amor, no, parlen de moltíssimes coses, no? I jo sempre crec que, pel que he llegit de Jane Austen, que no és que sigui una experta, que la gent es pensa que ho sé tot, però no ho sé tot, tinc la sensació que l'Austen, com no va tenir una història d'amor a la seva vida que acabés bé, jo crec que va voler donar als seus personatges un final feliç. És això. Jo crec que, no, d'alguna manera, no sé, és una teoria meva que tinc, però sempre he pensat això, que per això sempre acaben tots bé, bueno, també perquè suposo que a l'època era el que et demanaven. Sí, sí, bueno, clar, després, sí, hi ha èpoques, una altra novel·la que em van fer, que això va ser obligatòria de quan feia literatura a batxillerat, van fer llegir i que em va marcar molt també, però pel contrari, és les aventures del jove Werther. Sí. Sí. Que, o sigui, ja, no sé si és comparable, ara no sé si estic dient una borrada, però bueno, que també és més o menys de 1800... Bueno, ara em cancel·laran per dir malament les dates, però que... En canvi, que també era una novel·la romàntica i que em va semblar com bastant horrible i em perdonaran perquè és un desastre al final i és com passes tota la novel·la bàsicament patint i pensant aquest senyor quina mandra, quin patir i quina visió de l'amor més turbulenta i quin desastre tot. I en canvi, amb les novel·les de Jane Austen sí que hi ha aquest punt optimista, encara que no fos veritat, encara que no fos tan realista, suposo, per l'època i pel que va viure ella,
És com reconfortant llegir-lo, no sé com dir-ho, és com un safe space, entre cometes, sí. Que els seus llibres sí que me'ls he llegit, els he repetit moltes vegades i potser no es va, però bueno, jo els he repetit perquè és com... Sí, ja sé que m'ho passaré bé, sé que acaba bé, sé que és divertit i és entretingut. I tu ara, amb el tema que està ben de la sèrie Bridgerton, veus que els adolescents d'ara ho busquen més o què? No sé si té alguna mena d'impacte, no ho sé. Clar, és que a més, he intentat veure els Bridgerton. La primera temporada no vaig poder. Ara vaig intentar aquests dies de vacances la segona. I mira que m'ho van explicar tot bé. I llavors, que la segona és més dramàtica i dic, no, és que no me la crec. Ja sé que és... I a més m'ho va dir, i això m'ho va dir la Blanca Pujals. Tu has d'aprendre com un fanfiction de la Jane Austen. I vaig dir, vale. Però no he pogut. Jo és que crec que sempre ha agradat. Sempre ha agradat. Ja està, és que és atemporal, no és d'aquestes coses que les fas per una època determinada. Vull dir, per exemple, una cosa que no m'agrada de certa literatura juvenil és quan intenten reproduir el llenguatge de l'època. Ah, per exemple, que ara parlin dient-se bro, pana, coses així, perquè dius, ara sí que funcionarà, però a uns adolescents d'aquí 10 anys... I això em passa, per exemple, llibres que jo havia llegit, com els diaris de la Carlota... o els llibres del Flanagan, sí. Que se m'està acabant la bateria, un moment, que no havia pensat en connectar això, fantàstic. Tranqui. Se m'ha posat la pantalla negra i m'he espantat. Vale, ara ja està. Doncs amb el Flanagan i la Carlota, que són del 2000, els vaig agafar fa relativament poc i me'ls vaig mirar i vaig dir, han envellit. Sí, és d'aquestes coses que notes que han envellit, perquè a part de que parlen amb pessetes, parlen en l'argot de l'època. I clar, dius, és que ni jo mateixa parlo així ara mateix. I clar, et xoca moltíssim el tema aquest, no? Suposo que està parlant d'Austen, una universalitat que ni els escriptors més misògins l'han pogut esborrar de la història. Sí, perquè de fet, em sembla que hi ha el cànon de Harold Bloom, que és el cànon literari que de Llonces, que al final va decidir incloure Austen per de Llonces. I jo he vist homes dient, bueno, m'he llegit Austen perquè ho diu Harold Bloom, que si no, i jo, molt bé, molt ben justificat, t'has llegit Austen perquè t'ho diu un altre home. Bueno, coses així. Sí, a mi... Sí, no digues, perdó. No, que tenia una recomanació de llibre, però tu tira. Ah, no, anava a dir que es parla, això que parlaves del cànon... I, bueno, jo que el batxillerat vaig fer literatura universal i que ens van fer llegir com això, una llista de com el cànon, no sé què. I mai vaig entendre, i ara em matarà tothom, però jo mai vaig entendre que com es podia com considerar tan pilar de tot Madame Bovary i no Jane Austen. Com perquè a mi, quan llegíem Madame Bovary, vam llegir com algunes crítiques, no sé què, i tothom deia sí, perquè és una representació perfecta de la psicologia femenina de l'època, no sé què. I jo quan ho llegia vaig pensar, pues no ho sé, no sé si a l'època eren superdiferents de com som ara, però jo em sentia molt diferent de com es presenta Bovary, en canvi, quan jo llegeixo autores com Jane Austen o similars, sí que m'hi veig molt més connectada. I llavors jo, això del cànon em fa una mandra, que també passa en el món de la música, eh? Hi ha algú que decideix, això és el cànon, i d'aquí no se surt. Exacte. Has dit que ja anava sent coses similars i jo tinc una pregunta, que si t'has llegit aquestes senyores, em falta una. Les Bronte. Sí. He llegit Jane Eyre. Perdó, ho dic fatal. No passa res, jo tampoc a vegades sé com es pronuncia. És que jo me l'he tornat a llegir aquesta setmana, o sigui, m'he passat la Setmana Santa aquí, ja que no he pogut marxar enlloc, m'he quedat aquí i era el segon cop que me'l llegia i és que, m'he quedat... Sí, el bajo... Mira que normalment no sóc d'aquesta gent de ai, quan t'acabes un bon llibre que t'agafa bajón. M'ha agafat molt bajón i sí. Dic, serà molt dur ara ficar-me a llegir perquè sé que agafi el que agafi ja pot ser molt bo, però no serà el mateix i, hòstia, és que és al·lucinant. I aquest també te'l recomano molt, que és més primet, que és de la seva germana, l'Anne. I aquest és una passada... La Blanca Pujals, l'editora, em va dir Marta, aquest llibre t'agradarà moltíssim. O sigui, és 100% tu. I jo pensant, vale. I quan vaig acabar vaig dir, tenies tota la raó. Aquí, i ella m'ho va vendre així, surt un hot priest. I vaig dir, m'agrada, m'interessa aquest tema. I realment sí, surt un hot priest.
bueno, una història bastant diferent, però sí, també és una institutriu que comença a treballar a un lloc i comença a conèixer gent i es troba amb aquest senyor. I bueno, m'agraden molt els personatges de les Bronte perquè tenen el mateix nivell d'autoestima que jo, que és zero. I clar, d'aquí de seguida connecto, perquè clar, quan llegeixo l'Austen, veig aquestes senyores i dic, buah, vull ser com ella realment. Però quan llegeixo les Bronte dic, buah, jo sóc aquesta. Sóc ella. Evolucionen i milloren i aconsegueixen tot el que es proposen perquè són ties empoderades, valentes, tot això. Però és que es fan uns comentaris d'elles mateixes que dic, ai, Déu meu, que jo faig aquests comentaris també i després em renyen, val? I m'estaven preguntant, falsa, no, espera, que ara m'he equivocat, em pregunten si hi haurà traducció de la llogatera de, no me'n recordo, de la segona part. Viena ho ha dit que traduirà tot Bronte, o sigui, les tres germanes Bronte, tot el que van treure ho farà en català. I l'Austen també. Val? Per tant, jo aquí segueixo fent de comercial de Viena, perquè a vegades em sento com si fos comercial de Viena, però realment ho han dit moltes vegades, que hi haurà totes les Bronte en català. També hi haurà Cinc Rascosos, vull dir, hi haurà tot, perquè a mi em faltarà la tercera germana per llegir. Però, bueno, jo realment les Bronte... Tinc el cor dividit, eh? Vull dir, m'he fet aquest personatge de fan Austen boja, que sí, però quan llegeixo les Bronte és com, ai, Déu meu, com les estimo. Ja, ja, és el que deies, no? Potser Austen és més com la germana gran que voldríem tenir, saps allò que dius, o la cosina guai que et ve a visitar a l'estiu, i les Bronte potser sí que són com es diu en català, com més, dius, uah, soc jo, no? I quina, si haguessis de triar una de les germanes, quina em recomanaries? Ai, és que clar, em falta l'altra. Em falta la... Ui, la Anne, espera, Charlotte, Anne, Emily, falta la Emily, que no l'he llegit. És que em van robar el cor les dues, passa que clar, la diferència entre un totxo i l'altre, però són bastant similars, vull dir, no és allò que dius, oh, és que tenen dos estils completament diferents, no, és que són força similars i m'agraden les dues. Ara, si he de triar, trio la Jenner, perquè, o sigui, trio la Charlotte perquè bàsicament quan em vaig llegir aquest llibre fa 5 anys, perquè ho vaig anar a buscar, era el primer clàssic totxo que m'enfrontava sola, diguéssim, sense la xarxa de l'institut, de dir, bueno, anem a fer una lectura aquí a literatura. No, no, no. O sigui, vaig agafar i em vaig llegir una edició en castellà amb una traducció de la Carmen Martín Gaite. Vull dir que no estem parlant d'una traducció que ha fet... Sinó, vaig pensar, ostres, això és potent. I me la vaig llegir i vaig flipar. També perquè venia de veure la pel·lícula que es va fer el 2011. Sí, vaig dir, jo vull llegir això. I realment dius, vale, és molt... O sigui, clar, la pel·lícula està molt ben feta, però és que el llibre aprofundeix el que dèiem abans de Harry Potter, no? Que el llibre pot aprofundir en moltíssimes coses. Sí, no sé, clar, o sigui, en realitat el cinema... Me recordo que quan jo era més petit, més jove, es parlava de si el cinema, les adaptacions de pel·lícules feien la competència als llibres, però... En realitat, potser obren portes, no? Ens fan venir ganes d'investigar i llegir els llibres que hem vist a la pel·li. Jo estic super a favor d'això, perquè les grans obres de la... Bueno, moltes de les grans obres de la literatura jo les he descobert perquè algú les ha adaptat en sèrie o n'ha fet una pel·lícula. Que dius, bueno, potser sí que a vegades intento llegir-me el llibre primer, però a vegades no es pot. Vull dir, hi ha moltes coses, no? I quan sí. Ho veig i si realment m'agrada, sempre intento anar a buscar. I jo crec que ajuda. Vull dir, hi ha gent que està completament en contra perquè, oh, primer t'has de llegir el llibre, no sé... Sí, però és que a vegades no tens temps o no coneixes el llibre perquè no coneixem tots els llibres. Jo a vegades he descobert pel·lis o sèries que després he vist que eren adaptacions de llibres i he dit, ostres, vaig a buscar això, no? I jo estic molt a favor perquè si es fa bé, que clar, aquest és el tema, que s'ha de fer bé i pots fer una adaptació cutre i potser dius, bueno, doncs ja no val la pena buscar el llibre. Però realment si fas una adaptació que valgui la pena, et pot picar el coquet i dir, bueno, vaig a buscar l'obra original i pots trobar-te una sorpresa i dir, val, això és infinitament més complet que el que m'he trobat a la pantalla. Sí, sí, totalment. Aquesta és la meva teoria. Hi ha gent que no li agrada, però bueno, aquesta és la meva. No, no, a favor. Sí. Alguna cosa més? Bueno... Tenia aquí apuntades, res, del meu... M'havia apuntat també els llibres que... M'he apuntat el llibre que... Bueno, que ja havíem canviat de tema, però el llibre que a mi em va...
portar a la ruïna emocional, que crec que va ser el que va fer. Després d'aquest llibre vaig dir, vale, paro de llegir, que és algo que ara m'empenedeixo bastant i que he intentat tornar al d'allò, que el diré perquè no se'l llegeixi ningú que ens estigui escoltant. Ai. Que és un llibre que, clar, jo vaig entrar a Murakami i llavors vaig dir, bueno, potser m'agrada la literatura japonesa perquè, no sé, m'agradava l'estil, que és com així com molt... És com que posen molt detall en tot, però zero emocional. No sé com dir-ho, expliquen el detall, en tot el detall, absolutament com es fan un sàndwich, tots els detalls de que si tallen el tomàquet no sé què, però zero sentiment aparent. I això va haver una època que em va emocionar i era un llibre que es deia... Jo el vaig llegir en castellà, però es diu El mariner que va perdre la gràcia del mar, de Yukio Mishima. I això va ser el llibre que va ser com l'última gota, el meu got de deprimir-me, que va ser que vaig dir, vale, ara paro de llegir. I llavors vaig passar uns dies llegint això que és a la universitat. Jo vaig estar llegint, feia història de l'art i només llegia teoria de l'art i de llenguatges de l'art. Que crec que ara me'n penedeixo. Se'm sent encara? Sí. Hi ha hagut un moment que s'ha tallat, però se't sent. Val. Sí, que és la bateria dels auriculars. Doncs que Carlita segueixen publicant coses molt, molt xules i divertides i alegres. I un que m'he llegit últimament que m'ha fet molt de riure perquè és un concepte com divertit és el de Pont Aeri, del Víctor Record. Sí, mira, el tinc per aquí, jo també el tinc. Anem a treure, ja que estem. Sí, està molt bé. Em va fer molt, però a mi em va fer molt de riure perquè és que jo el vaig començar a llegir sense llegir ni la sinopsi ni res, com... I jo l'anava llegint i anava pensant, això, aquesta història, aquest plantejament, em son la sèrie aquesta, els actors aquests, anaven explicant coses i anava pensant... Perdó. I anava pensant... Anava llegint i anava pensant, hòstia, això sembla com... Això sembla com el Jordi Sánchez. Explica'm de què va. Pont Aeri és un llibre que parla de els dos actors d'una sitcom que els 2000 ho va petar, que es deia Pont Aeri. Llavors, un es va quedar aquí a fer les seves coses i un altre se'n va anar a Madrid a fer una sèrie que es diu Portero Automático, que va tenir molt èxit. Llavors, la història comença quan el que està a Madrid es cansa de la sèrie i plega. Llavors, la comencen a liar. Sí, ell la lia mentre plega, però també l'altre, i clar, és com un intent de retrobar-se dos persones amb un ego descomunal i van apareixent diferents persones, vull dir, de la sèrie, i clar, segurament esteu pensant tots en la mateixa sèrie, i sí, és com una mena de no sé si dir paròdia, però és com un... Què va passar amb els actors de Plats Bruts, no? Però clar, hi havia un moment que a mi el que... Em deixava com parada, era de dir, això ha passat de debò? Perquè, clar, saps quina sèrie és, saps els noms reals dels personatges, perquè, evidentment, aquí es diuen Manel Martínez i Xavi Bonet, però, clar, jo començo a pensar, això ho ha fet realment el Joel Joan? Això ho ha fet el Jordi Sánchez? Vull dir, clar, dic, on comença la realitat i on acaba la ficció, no? I era com de llons. I a més és divertida perquè és àcida, perquè també parla molt de l'èxit, no? De què hi ha darrere de l'èxit i sobretot de l'amistat. Perquè, clar, quan... Jo crec que els dos es moren de ganes de tornar a ser amics, però tenen un ego tan gran que això els impedeix. I mira, comentari pel xat, és un fanfic de Joel Joan i Jordi Sánchez? Podríem dir que sí. Podríem dir que sí. Sí. No, aquest l'he gaudit bastant i he tornat una mica a lo que és de... llegir per gaudir, perquè sí que m'havia, en el meu procés això d'entre de deixar de llegir, llegir només teoria o coses així acadèmiques, llavors llegir com per obligació de sentir, és que he de llegir no sé què, i buscar els llibres que en el moment tothom està parlant a internet i que he de llegir, agafar un llibre sense saber-ne absolutament res i començar-lo a llegir i gaudir-ne, sorprendre'm, pensar, what the fuck, què estic llegint? I això m'ha passat últimament amb aquest. I bueno, i m'agrada que m'hagi passat. Sí, de tant en tant. Són d'aquestes sorpreses agradables. Dius, mira, passes una bona estona, quedes bé. Mira, és un bon llibre per regalar per Sant Jordi, si no saps què regalar a certes persones i si saps que li interessa, doncs mira, és fantàstic.
Tens alguna cosa més o vols que et recomani jo coses que tinc aquí? Jo, no, jo ara estic, ja he fet tot el recorregut, estic superoberta a recomanacions, perquè ara ja estic per tornar a llegir, ja no estic doncs trista, mira. Ja no estic estudiant, ja. Coses que et porto, ja t'he portat fins i tot literatura infantil i juvenil, vale? Perquè no té edat i sé que tu ets una persona que ho gaudiràs. Mira, aquest llibre em va agradar molt, que es diu L'Amy i la biblioteca secreta, que és infantil. És una novel·la que a més és de rabiosa actualitat, perquè parla de l'Amy, que és una nena que, ja veuràs si et sonarà la història, eh? Està obsessionada amb la Pipi i calces llargues i només vol llegir a Pipi i calces llargues. I un dia va a la biblioteca de la seva escola i li diuen que no pot agafar el llibre perquè l'han prohibit. Diuen que és un llibre perillós i que, per tant, ja no estarà a la biblioteca. I clar, es queda al·lucinant. El problema ve quan descobreix que hi ha molts llibres que han estat retirats perquè, oh, és que aquí diuen això, és que no sé què. I cada cop hi ha menys llibres a la biblioteca i la bibliotecària no pot fer res. Llavors, ella i uns quants amics seus lectors decideixen muntar una biblioteca secreta a les guixetes de l'escola. Oh, és maquíssim. Clar, que guai. Dit, ja només la dedicatòria és a les bibliotecàries i als bibliotecaris d'arreu del món. I vaig dir, bueno, aquest llibre m'ha d'agradar per fort. I sí, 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 em va agradar moltíssim. És molt maco i el recomano a tota la gent que és lectora i que ha sigut lectora de petita, perquè segurament si li hagués passat el que li passa a l'Amy, hagués fet el mateix, hagués muntat una biblioteca clandestina. Val? Després hi ha una altra que estava pensant, que no el tenia preparat, que m'agrada moltíssim també i segueixo amb el meu monotema, però clar, jo el recomano com a bibliotecària que sóc, però aquí també són molt pels que vam ser lectors quan érem petits. Aquest és El segrest de la bibliotecària, val? Que està il·lustrat pel Quentin Blake, que el Quentin Blake és l'il·lustrador del Roald Dahl. I és un llibret molt, molt petit que es llegeixen en mitja tarda, que expliquen que un grup de bandits entren a la biblioteca pública i segresten a la bibliotecària. Per què? Perquè saben que és la persona més important del poble. Perquè sense ella no funciona la biblioteca. Què passa? Que a partir d'aquí doncs, és tot una comèdia d'enredos, perquè la bibliotecària intenta convèncer els bandits de que no facin això i els ensenya coses de la biblioteca i no sé què. I és supermaca. Clar, aquestes coses com a bibliotecària i com a lectora que vaig ser amb certa edat, doncs m'emociona moltíssim. Vale? Després, mira, dues coses més juvenils. Com que sé que t'agraden els videojocs, val? Tinc un còmic que m'agrada molt que es diu La vida real, que és sobre la història d'una noia que està a l'institut i una noia gamer els hi ve a fer una xerrada i els anima a jugar als jocs aquests que són, no sé com li dieu tècnicament, que són de, bueno, que pots anar parlant amb la gent i tot això. Ah, sí. I la noia, clar, es crea un avatar i comença a jugar i comença a parlar amb una persona que està a la Xina i que, bueno, que és una persona que és un bot i comença a descobrir que hi ha gent que, bueno, ha de tenir unes feines supercomplicades perquè no arriben, perquè l'exploten laboralment. Clar, hi ha una crítica social bestial, però també veus tot el tema del joc, val? Del videojoc. Sí, la noia, al final, el que acaba és convertir-se en gamer, bàsicament. I una cosa que m'agrada molt d'aquesta història és, si veieu pòstits i coses, és que són llibres que utilitzo per compte de lectura i, clar, tinc aquí ja les xuletes, val? La noia està representada amb un cos que li diríem, bueno, no normatiu. Val? Què passa? Que quan no es parla del tema, però quan es crea l'avatar, ja se'l canvia. I clar, d'alguna manera, clar, és un tema que jo quan l'utilitzo als cops de lectura, els dic, us heu fixat com canvia l'avatar en el seu cos? I fins que no els hi dic jo, no se n'adonen. Clar, no és el tema principal. Jo pensava que seria alguna història de el tema de l'acceptació del propi cos. No es parla de res. És una noia que és gamer i comença a parlar amb un senyor que està a la Xina. I realment em va semblar superinteressant i és superguai. Val? I la il·lustradora, aquest és un còmic que va fer, o sigui, ella només va il·lustrar. Però la resta de còmics que ha tret els ha fet ella sola i són meravellosos, perquè ho estan petant a l'institut. Vull dir, els tres que té no els tinc mai al prestatge, perquè sempre, sempre, sempre hi ha algú que se'ls endú. Abans que parlàvem de novel·les juvenils romàntiques i tot això, val? És que em va arribar una novel·la fa relativament poc que em va emocionar moltíssim i vaig pensar, aquesta és la novel·la que jo m'hagués agradat llegir d'adolescent, perquè és una novel·la d'amor com cal i sense personatges tòxics. Val? Es diu Mary John. A més, és il·lustrada, val? Bueno, té il·lustracions, val? I no deixa de ser, és una carta d'una noia que està parlant amb el noi que li agrada, o sigui, del noi del que està enamorada, i com que no li fa cas, decideix dir, bueno, vaig a posar les coses sobre la taula i vaig a dir-te les coses clarament, perquè a mi m'has agradat molt,
però m'has tractat malament, perquè érem bons amics fins que va aparèixer un altre i llavors hi vas començar a fer cas a l'altre. I aquí parla de la pubertat, de que et baixi la regla, de... hi ha una escena de sexe, cosa que també la literatura juvenil romàntica, i el problema de que o hi ha un sexe hiperconservador, que això vol dir potser es fan dos petons i ja està, o ja passem a coses que directament són... bueno, no pornografia, però és sexe que fa vergonya aliena de dir, oh, Déu meu, què és això, quina vergonya, val? I aquí hi ha una escena de sexe normal entre adolescents. I és molt maco perquè és això, perquè no deixa de ser una carta i la tia és allò que s'obre en canal i diu com es sent el mal que li ha fet, tot això. I és molt maca, té un bon final també i l'estic recomanant moltíssim, val? I després ja passant a cosetes de persones adultes, aquest llibre em va agradar molt, val? Per això que dèiem abans del cànon, no? Que sempre llegim sobretot autors europeus i homes, no? Doncs aquí una autora africana i dona. Val? La Copano és metgessa de professió, vull dir que ella exerceix com a metgessa i ha escrit un llibre que està a mig camí entre, bueno, no la seva biografia, però sí la seva experiència personal. Val? És una metgessa que arriba a treballar en un hospital de Sud-àfrica, val? I parla molt de dona jove en una feina, val? La gent com la tracta malament perquè ets dona, ets jove, no tens experiència, a més estàs fent de metge, no tindràs ni idea, tot això. I també hi ha un episodi bastant bèstia que li passa a mesura que avança la novel·la que em va deixar de pedra, val? Però està molt bé. Són fragments molt curts, vull dir, no és una novel·la d'aquestes que comenci a escriure, sinó que són com fragments curtets, idees que va deixant ella, són com pensaments, és com si li anessis traient una idea del cap, igual que el Harry Potter, que tenien allò de, com es deia, allò dels pensamientos, allò que a vegades treien el... No me'n recordo, però saps allò que feien així i treien així? Doncs una miqueta això, ara m'ha vingut al símil, val? I és molt bèstia, però hi ha molta crítica social sobre el fet de ser dona, sobre de ser jove, el racisme que hi ha a la mateixa Àfrica entre diferents països i, bueno... aquesta dona escriu que és una passada, val? I després, l'últim que tenia preparat és això que segurament has vist a molta gent parlar, que és Hamlet, val? La Maya Farrell escriu molt bé i enganxa moltíssim, val? I té sobretot novel·les, però va escriure també un llibre que era una autobiografia que es diu Visc, Visc i Visc, que parla de les situacions en les que ella ha estat a prop de la mort. I a partir d'aquí comença a reflexionar sobre la seva vida. Val? Vull dir, lo típic, vaig anar a la muntanya i vaig estar a punt d'anar per un barranc, no sé què, no sé quantos, i vaig... ara m'ho estic inventant perquè no recordo les històries. Però a partir d'aquí comença a reflexionar i et quedes com, uau, la naturalitat amb la que parla, com planteja, tot plegat. Però després té les novel·les, jo vaig començar per una que es diu Aquest deu ser el lloc, i després ja he anat seguint amb totes, tot i que em falta una, però després va arribar aquesta, que ho ha petat i, bueno, és de Llonses, que tothom ha parlat d'ella, premis, etcètera, etcètera, que parla de... Bueno, fa com una, la seva teoria del fi de Shakespeare, val? Que és, bueno, és la seva teoria de què li va passar, perquè ell, clar, va estar... Tenia una família, però la va deixar com mig abandonada mentre s'anava a fer les seves obres de teatre, les seves coses, no sé què, i parla del fill i de la filla que va tenir. I és meravellós perquè hi ha alguns passatges que encara se m'han quedat gravats de com ho descriu, perquè, per exemple, parla de l'arribada de la pesta als Estats Units. Clar, això m'ho vaig llegir jo 2021, vull dir que estava en pandèmia, i llegies allò i dius, uau! I perquè estava veient Covid. Jo no veia la pesta, estava veient Covid. I era com, hòstia, i escriu molt bé. I és això, que Shakespeare realment és un secundari. Però la història és superpotent, perquè jo no sabia què em trobaria en aquesta història i no vaig poder parar de llegir-la. Era jo que tenia unes 10 minuts lliures i em posava perquè realment és meravellós i addictiu com ho escriu, com ho planteja, aquesta història, diguéssim, inspirada en Shakespeare. I, bueno, Hamlet potser us sona perquè, bueno, guai. Si canvies una lletra... No, espera. Val? Doncs ja comença a veure cap on va una miqueta la cosa. I com tu tens el nom que tens, que ja sabem que ve, bueno, que surt en una obra de Shakespeare, tinc un llibre que de tant en tant ensenyo, que m'agrada moltíssim, que és juvenil, però és molt divertit. Val? És un àlbum que es diu Mira Hamlet i t'explica Hamlet de versió resumida. Són en frases curtes. És com si fossin... Hi ha ni tuits, perquè és supercurt. Val? I comença...
Mira, Hamlet. Hamlet no contento. Mamá Hamlet mala, papá Hamlet muerto. Val. I és Hamlet, tot això, resumit aquí. I clar, surt la mítica representació de l'Ofèlia. Ara no ho faré bé. Sí. Val? Clar, aquí representa que són com, no sé si ratolins o guineus, són animals, no? I aquí el text és Ofèlia loca també, Ofèlia al río. Ahora Ofèlia muerta. I és tota l'estona així. I és un divertiment jo per llegir. Jo me la vaig comprar perquè és que em deixo de riure cada cop que l'obro. Sí, sí, sí. Perquè realment està superbé. Està superbé. Ai, que divertit. Doncs bueno, aquí t'he deixat unes recomanacions. Sí, sí, sí. Ja tinc la llista i els buscaré i ja aniré comentant. Ja et diré a veure què em semblen. I tant, si te'ls llegeixes, ja saps que aquí estaràs per comentar. I veus, m'he deixat una, espera't, important, a tu que t'agrada la fantasia, i que hem parlat de Harry Potter, que em sap greu no haver-ho fet, perquè li hauríem de fer una miqueta de justícia a aquesta senyora que és Úrsula K. Le Guin. Va, perquè és una de les grans mestres de la fantasia. Va, aquest és el tercer llibre de la saga de Terramar, perquè el primer el tinc deixat i el segon no sé per on para. Però darrere de la primera apareix una frase de Neil Gaiman, que també és un senyor fantàstic, que deia que sense Terramar no hagués existit Harry Potter. I és cert. Hi ha gent que diu que no, però tu et llegeixes i veus moltes coses que després dius això ho he llegit jo en alguna altra banda, d'una altra manera. Clar, no deixa de ser la història de un nen mag que va a una escola de màgia, que s'ha d'enfrontar als poders obscurs, no sé què... Però, clar, és infinitament millor. Això és infinitament millor. I la segona, el segon volum, que ara me'n recordo com es deia, el protagonitza una noia per complet. Sí, és... I veus, dius, vale, Hermione, ets una miqueta Hermione, però, bueno, no passa res. Bueno, ja sabem que l'origen és el que és, eh? Però, clar, una saga de fantasia on una novel·la estigui protagonitzada al 100% per una dona, en aquell moment... I li van preguntar si ho havia fet a propòsit perquè volia que fos un símbol feminista, no sé què. No, va sortir així. I realment, et recomano molt també un documental que s'ha fet que es diu Los mundos de Úrsula K. Le Guin, perquè realment aquesta dona és una barbaritat tot el que va arribar a fer i que no se l'hagi reconegut. És a dir, el mèrit se l'han endut altres senyors, però aquesta dona és flipant. I té un llibre d'un assaig que també no el tinc aquí, però el tinc deixat, però sortirà a finals d'any a Raig Verd, que es diu sobre l'escriptura, que parla sobre ella, el seu procés de construcció de llibres, de personatges, les seves fonts d'inspiració, es va basar molt en Tolkien, i és una meravella de senyora i realment em sap greu haver-la descobert tard perquè realment se li ha de fer el reconeixement que es mereix, va morir fa relativament pocs anys, i bueno, va haver una miqueta de pic amb la Rowling perquè la Rowling mai va voler acceptar que s'havia inspirat en Terramar, i la Le Guin, que era una senyora, va dir... Si no passa res, no passa res si t'has inspirat, però reconeix, digue-ho públicament. Ja està. És això, que per fer una miqueta més de justícia a la Le Guin i deixar de fer una miqueta de casa a la Rowling, que s'està portant malament, recomano molt a la gent que no hagi llegit a Le Guin que s'hi posi. Ai, doncs ja la buscaré. La tinc pendent, eh? Cada cop que vaig a una llibreria i ho veig, dic, me l'emporto avui o què faig? Però no sabia el tema aquest. Sí. Els paral·lelismes amb... Uau, que fort! Busca... Hi ha gent que diu que no, que són dues històries completament diferents, però és que només llegir ja ho veus. Dius, bueno, ja està, s'ha inspirat, no passa res, però, home, reconeix públicament. I a més és que les edicions que ha fet Raig Verd són una passada. Perquè, clar, és que ja són maques, tot això, les il·lustracions... Són meravellosos. I ja està, jo crec que amb això ja ho tenim. Que guai, bueno, tinc llibres per fins a que torni a venir aquí a parlar. Exacte. Doncs re, Ofèlia, moltes gràcies. A tu. Ha estat molt bé. A la resta de gent que ho ha estat al chat, que ho ha estat superactius, també moltes gràcies. Tornaré en algun moment del maig, no sé quan, deixeu-me que passi Sant Jordi i que posi el meu cap a lloc, val? I ens tornarem a veure aviat. Moltíssimes gràcies a tothom. Adéu.